Amb la col·laboració de la Comunitat de l'Esport. Hola, què tal? Molt bona vesprada, salutacions, benvinguts a una nova edició de Superdeportes, així a Levante Televisió, Superdeportes todo menos fútbol, edició número 25 d'esta quarta temporada a esta casa. En total, entre ràdio i tele, en portem ja 14 temporades fent poliesportiu. Estan al costat dels malcridats esports minoritaris. Agenda poliesportiva i comencem. L'agenda esporta este cap de setmana la recta final d'una gran prova ciclista, la 8a edició de la Setmana Ciclista Volta Femenina de la Comunitat Valenciana 2024, una prova que comença el passat dijous i amb la qual arranca el calendari de la Unió Ciclista Internacional. 4 etapes en total que toquen les 3 províncies del territori autonòmic. Estan els millors equips del panorama nacional i internacional i també les millors ciclistes com la campiona del món, l'italiana Elisa Balzano, la campiona d'Espanya Mavi García i joves talents com Ainara Albert o Susi Pérez. La ciutat de València acollirà el pròxim diumenge 18 de febrer l'última etapa amb meta a l'Avinguda Maestro Rodríguez. Entrem ja en matèria, comencem este Superdeportes de divendres, ho fem parlant de waterpolo perquè avui volem felicitar al representant de la ciutat de València en la primera divisió del waterpolo espanyol perquè el passat cap de setmana va aconseguir una fita històrica, aconseguir classificar-se per la fase d'ascens a la divisió d'honor, una classificació que porta aparellada de forma indirecta o de forma directa, com se vulgui dir, la permanència una temporada més a la primera divisió del waterpolo espanyol. El seu entrenador es Vicente Furio. Vicente, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, ¿qué hay? Oye, felicidades, ¿eh? Muchas gracias. Este año ha sido por la vía rápida. Sí, la verdad que este año ha salido todo muy bien. Jolín. Clasificación para la fase de ascenso y además de rebote la permanencia. Sí, claro, o sea, el objetivo real y lo más importante del año era la permanencia, conseguirla lo antes posible, obviamente metiéndote en la fase de ascenso. Y en diciembre ganamos a Granollers, que ya dimos ahí un paso muy importante, nada más volvimos de las vacaciones de Navidad al Sevilla en casa, ahí ya prácticamente cerramos la permanencia porque estábamos asegurados con el grupo de arriba y ahora ya pues a disfrutarlo. Que estaba viendo yo antes la tabla clasificatoria de esta primera fase. Habéis hecho una primera fase fantástica, espectacular, mira, ahí la tenemos en primer plano, una primera fase fantástica, habéis quedado segundos en el grupo A, por detrás del líder, el Horta, al que le ganasteis el pasado fin de semana en su casa, además. Sí, o sea, sobre todo hemos sido muy fuertes en casa, solo perdimos contra el Horta en la primera vuelta, es el único partido que hemos perdido en nuestra casa, y luego la semana pasada además conseguimos sacar también los puntos de arrastre con el líder, entonces claro, ha sido un año de momento, está siendo espectacular. Le ganasteis al líder en su casa y hasta con 3 juveniles en el equipo. Sí, la verdad es que, bueno, era un buen momento para que entraran, ya 2 de ellos sí que estaban siendo más habituales, el tercero había jugado únicamente 2 partidos, pero bueno, era una buena circunstancia, están entrenando muy bien, se lo merecían y lo hicieron muy bien los 3, de hecho los 3 metieron goles. Has hablado de los puntos de arrastre. Hay que recordarles a los telespectadores que no estén muy metidos en esto del waterpolo que a la segunda fase pasáis con los puntos que habéis conseguido contra los rivales directos de vuestro grupo que van con vosotros a la segunda fase. Exacto, porque ahora somos un grupo de 8, pero realmente solo jugamos contra los 4 del otro grupo. Sí. Y lo que arrastramos de inicio, que son los 11 puntos con los que vamos a empezar la segunda fase, son contra nuestros rivales directos. Jugáis contra 4 equipos del otro grupo, creo que son 3 catalanes y 1 de Zaragoza. Exacto. Montjuïc, Helios, Molins de Rey y Premià. Eso es. Va a ser muy divertido. Yo estaba viendo antes cómo partís en ese grupo de la fase de ascenso. Partís como el cuarto equipo con más puntos en esta segunda fase, puntos de arrastre. Pero es que entre el cuarto y el primero
hay muy poca diferencia de puntos. Vosotros estáis con 11 junto con Horta también. Sí. Después está con 12, creo que es Helios. Y después Montjuïc con 13. ¿Está todo súper igualado? Además, cuando acabe este grupo C, o sea, esta segunda fase, los 4 primeros juegan el playoff ya directo de ascenso a División de Honor. Entonces, ahora de momento estamos en esas posiciones y claro, partimos con una ventaja muy buena. ¿Tú cómo ves esta segunda fase? A ver, la realidad es que todos los equipos son muy buenos. Además, vamos a enfrentarnos contra 3 catalanes que, quieras o no, son rivales muy fuertes. Pero la veo muy igualada y, sobre todo, para nosotros la veo con muchas ganas de disfrutarla. ¿Qué equipo crees que os lo puede poner más complicado en esta segunda fase? A ver, de nuestros rivales, el favorito es el Montjuïc para conseguir el ascenso junto con el Horta de nuestro grupo. Son los 2 equipos que a priori empezaban el año como los favoritos. Sí que es verdad que luego cambia mucho. Montjuïc os lleva, antes de empezar la segunda fase, os lleva 2 puntos. Exacto. Y Horta os lleva nada, ninguno, porque están empatados con vosotros. Exacto. Es decir, estáis ahí codeándoos con los mejores, ¿eh? Sí. La verdad es que al haber hecho los deberes bien en la primera fase, esto nos va a hacer que podamos de verdad disfrutarla. Y el equipo quiere disfrutarla. El equipo va a salir ahora muchísimo más relajado, ¿no?, en esta segunda fase. El objetivo principal, que es la permanencia, estabas comentando, está cumplido. Ahora es a disfrutar y, oye... Sí, a ver, el objetivo está hecho y el objetivo de la temporada que nos marcamos está conseguido. Ahora obviamente es disfrutarlo, pero también es verdad que por el bien de la competición, por el bien nuestro, por las ganas que tenemos, vamos a ir a por todas cada partido. Y luego cuando acabe el último fin de semana de abril veremos dónde estamos, pero o sea, para mí no ha terminado la temporada, quedan 2 meses y hay que ir a por todas cada fin de semana. ¿Eres ambicioso? Sí, claro, es que al final los chicos entrenan para algo y se lo merecen también. Entonces creo que estamos en una situación muy buena, en una situación que queremos disfrutar, pero se disfruta más ganando que perdiendo y eso es así. ¿Te planteas un posible ascenso? Yo ahora mismo lo que más me planteo es el primer partido es contra Premià y quiero ir a ganar a Premià en nuestra casa. Pero nosotros tenemos que luchar por todo, porque al final no sabemos si vamos a volver a estar en una situación igual, no sabemos cuándo nos va a pasar y al final lo que te queda en este deporte no es ni el dinero, ni la repercusión, ni nada, lo que te queda es lo que vivas deportivamente y queremos vivir pues, un playoff o queremos vivir lo que estamos viviendo ahora. A ver, has dicho que pasan a los playoffs los 3 primeros de cada grupo, son 2 grupos, ¿no? Ahora en esta segunda fase. El playoff, claro, o sea, ahora el playoff final, digamos, sí, de ascenso, final. los que queden 4 primeros en este grupo. En este grupo. Es decir, ¿es factible? ¿Podría ser posible que el Waterpolo Turia estuviese...? Lo más importante es que dependemos de nosotros, porque ahora mismo ya estamos en esa posición. Claro, defendiendo esos puntos que tenéis ahora. Exacto. Ahora hay que defender la ventaja que tenemos. Que va a ser muy difícil, que no hay que olvidar y hay que tener los pies en el suelo contra quien jugamos. Y que donde jugamos pues están, entre comillas, hay jugadores que están a nivel semiprofesional. Pero nosotros, pues a nuestro nivel amateur, estamos haciendo las cosas bien. Yo te digo una cosa, Vicente, y esto es mérito tuyo, porque llevas muchísimos años formando el mismo bloque, estás trabajando a día de hoy, estás empezando a recoger los frutos a día de hoy de todo el trabajo que empezaste hace años y lo que empezaste sembrando, están saliendo ahora los frutos. Tienes una plantilla súper joven, la mayor parte criada aquí en el Turia, es gente con mucha hambre. Claro. Es decir, ahora se ve en una segunda fase lo que tú estás comentando. Ya veremos cuándo se vuelve a repetir esto. Saltarán a la piscina, vamos, con la intención de, si es posible, meterse en la fase final de ascenso. A ver, no hay que olvidar que el 80% del equipo hace 6 años descendió de primera a segunda y de segunda a territorial. Con el equipo B conseguimos ascender a segunda división, que el equipo B realmente eran prácticamente los mismos jugadores porque eran menores de edad, y ahora poco a poco hemos ido subiendo hasta la situación donde estamos ahora. Entonces, claro, nosotros, al final, cuando hablamos entre nosotros, hay que recordar lo que hemos llegado a sufrir también por la parte negativa del deporte. Pues ahora estamos recogiendo la parte positiva. Entonces, por eso tenemos que tener ese punto de ambición también de decir, oye, ¿hasta dónde podemos llegar? Vais a jugar la segunda fase sin presión. El ascenso no está descartado. Quiero decir, hemos conseguido el objetivo principal, que es la permanencia. Podría plantearse alguien, ¿no? O los jugadores, ¿no? Los jugadores son ambiciosos también, igual que Furio. Uno desde fuera podría decir,
jolines, han conseguido el objetivo principal, que es la permanencia, pues ahora ya relajaos hasta que termine la temporada. Pero no va a ser así. Yo es que, a ver, yo les dije en la última reunión con los chicos, yo dije, nos quedan 2 meses. Es 2 meses de meterle caña cada día y de entrenar fuerte. Son 2 meses, que realmente no es nada. Y luego veremos dónde estamos. O sea, también tenemos que ser realistas. Te voy a dar la vuelta al comentario. Vais a luchar por subir. Sí. Sí, claro. O sea, es que la competición tiene que ser así. Los 8 equipos que estamos deberíamos de luchar por ascender, por el bien de la competición. Y creo que nosotros debemos de hacerlo. Imagínate cómo os planteáis en la fase final. Pues entonces empezaría el miedo en la junta directiva. No, pero bueno, sería un buen momento para pedir ayuda de rodillas a todo el mundo para poder estar. La junta directiva se pondría nerviosa, ¿no? Entonces. Creo que lo pasarían peor la junta directiva que los jugadores. ¿Qué estás haciendo, Furio, que estás aumentando los gastos del equipo? No, sobre todo, a ver, no hay que olvidar que la División de Honor es una liga, es una competición profesional y nosotros somos amateurs. Y claro, nos estaríamos encontrando ya con niveles de selección y con niveles muy altos. Pero claro, yo no sé, o sea, a día de hoy la realidad es que los resultados, si tú los ves, son todos muy igualados. Muy igualados. Y puede pasar cualquier cosa y nosotros tenemos que lucharlo. Arrancar la segunda fase, creo que es el 2 de marzo, sábado a las 4 de la tarde en casa, en la piscina de Nazaret contra Premià. El Premià es el equipo que parte con menos puntos en esta segunda fase, parte ya de entrada octavo. ¿Es un rival asequible? Sí, a ver, el Premià, realmente los resultados que ha tenido este año son engañosos. El año pasado ellos jugaron el playoff por ascenso, ellos quedaron entre los 4 primeros, de hecho jugaron la final para poder ascender a División de Honor. Este año lo que pasa es que la primera vuelta les salió bastante mal de puntos, pero la segunda vuelta han ganado todos los partidos. Entonces es un rival que realmente va a ser un rival muy difícil, y sobre todo que viene de una dinámica de ellos muy buena. Nosotros en los últimos partidos, por ejemplo, hemos perdido 2 partidos y hemos ganado 1. No tenemos la misma dinámica que ellos. Pero o sea, si es por puntos, por clasificación, nosotros estamos cuartos y ellos están octavos. Pero realmente esta clasificación no es real, porque cada uno viene de un grupo, con rivales diferentes y piscinas donde han jugado diferentes. Una última, Vicente, ¿qué ha pasado con la Copa? Porque vosotros, a quedar segundos en la primera fase de la primera división, teóricamente teníais plaza para disputar la Copa esta temporada. Sí, mira, en el waterpolo a nivel nacional hay 2 copas, ¿vale? Importantes. La Copa del Rey, que es la de División de Honor, donde juegan los 8 primeros, y luego el año pasado hicieron la Copa Federación, que se llama, que juegan 4 equipos de primera división. Hay una semifinal y una final, y se juegan los 2 primeros de cada grupo. Nosotros hemos quedado segundos de nuestro grupo, deportivamente nos merecíamos estar en la Copa, pero el organizador ha sido el Navarra, que es de nuestro grupo, y parten ellos como organizador. Entonces va el Horta como primer clasificado y el Navarra como organizador. Y nosotros, desgraciadamente, nos hemos quedado sin poder jugar. El Navarra, que evidentemente está por debajo del Turia, que ha quedado por debajo del Turia. Sí, el Navarra ha quedado cuarto en nuestro grupo, pero por organizadores van ellos. Entonces, realmente, eso sí que ha sido un palo grande para el equipo, porque al final es un título. Y es un título que se juega además en 2 partidos. Es una semifinal y una final. Y claro, eso sí que ha sido un palo duro. No hay ninguna forma de arreglar la situación, estáis fuera. El organizador es Navarra y el líder, y el que pasa porque ha quedado primero, es el Horta, y se acabó. Exacto, está por reglamento, está estipulado así y no podemos hacer nada. Bueno, la temporada todavía es larga. ¿Celebraremos un ascenso? No sé. No sé lo que celebraremos, pero a partir de que empiece la segunda fase, toda la semana vamos a celebrar algo, porque estamos donde nos merecemos. Vicente Furio, felicidades, enhorabuena, ¿eh? Muchas gracias. Por todo el trabajo que estás haciendo, no esta temporada, sino, lo hemos comentado ya, desde hace muchos años, de hecho 11 años, montando un bloque joven que está empezando a arrojar ahora resultados. Enhorabuena, felicidades, ¿eh? Muchas gracias. El ascenso en juego, ¿eh? Enhorabuena por la permanencia. Gracias. Vicent Furió, el entrenador y director técnic del waterpolo Túria, entrenador del equip sènior masculí, el absolut del waterpolo Túria. Un fenòmeno fantàstic, una gran persona a més. Seguim més continguts. Seguim en més comunitat de l'esport, en este Superdeportes Todo Menos Fútbol, així a Levante Televisió, i avui volem felicitar una parella de valencians, els 2 únics valencians que han acabat enguany l'edició de 2024 del Dakar, a Aràbia Saudita.
un és d'Alzira, l'altre és de Corbera, no, m'estan dient que no, perdó, repetís, un és de Carcaixent, l'altre és de Corbera, no sé per què he dit. Dani, no sé per què he dit d'Alzira, Bueno, de Carcaixent. serà per proximitat, no? Estem molt prop, Carcaixent i Alzira estem prop, som veïns. No sé per què m'he dit d'Alzira. T'has perdonat. Dani Albero, què tal, com estàs? Molt bé, César, de categoria. Molt content d'estar així amb tu. Enhorabona, enhorabona per haver fet meta per quarta ocasió consecutiva en 6 oportunitats que has tingut de fer el Dakar. Sí, la veritat que no ha sigut fàcil el camí aconseguir 6 Dakars, és molt més de lo que jo m'esperava, i bueno, i en diabetes, pues escolta, jo crec que per tota la comunitat de persones amb diabetes és una passada, no? Jo crec que donem molt de suport i ells veuen que en diabetes podem fer tot allò, no? És increïble. El primer, fou en el seu dia el primer pilot en fer el Dakar, el primer pilot en diabetes. En moto. En moto. 3 en moto i 3 en cotxe. Correguem 3 Dakars en moto, que acabarem l'últim, el del 2021, amb una KTM Rally brutal. Després ja ens enganxarem en el Dakar Clàssic i este és el tercer ja que correguem en el Dakar Clàssic a bordo d'un Toyota Land Cruiser, el 90, Glucoete, que li diguem. Jo que m'havia preparat així una entradeta per fer la introducció de la presentació dels dos convidats i ara tot per l'aire en el tema d'Alzira, que no sé per què he dit Alzira, perquè sé de sobra que Dani és de Carcaixent. Però bueno, Dani, enhorabona, felicitats. Lluís Serra, què tal, com estàs? Hola, molt bé, moltes gràcies de poder estar així amb vosaltres, contar-vos l'experiència única que hem viscut. En tu he acertat, Corbera. Sí, jo soc de Corbera. De Corbera. I primera volta que has fet el Dakar? Primera volta que correc el Dakar, també primera volta en els meus 30 anys que correc el Dakar i esperem algun dia poder tornar a córrer. Un secret, vull que reveles així ara en directe en Superdeportes Todo Menos Fútbol a Levante Televisió. Què va fer Dani per enredar-te en esta aventura? A Dani li va costar poc enredar-me aquesta aventura, li va costar poc. Molt poc. Entre una amiga que tenim en comú me ho va comentar, un dia jo estava sopant i vaig dir, dis-li a Dani que el dilluns vaig a veure-lo. I què més, Dani? No res. Sí, resulta que me falla el copiloto que venia, era un xic de Madrid, David, un amic meu, que ell tenia molta il·lusió en vindre, va tindre problemes en casa, no va poder ser, però claro, estàvem a 2 mesos. A 2 mesos de córrer el Dakar. Estàvem a 2 mesos de córrer el Dakar i això va ser un primer escaló, no?, per aconseguir estar allí. Estava la inscripció feta, estava tot, i necessitava un copiloto. Y comentando un día a mi Paco Folgado, de allí de Alzira. Paco sí que es de Alzira. Yo sabía que Alzira tenía algo que ver en tot això. Alzira estava en esta història. El mi Paco va dir, jo tinc un conegut que igual li interessaria, que està molt involucrat en el món del motor, ell ha fet alguna coseta, li agrada molt el copilotatge i bueno, te'l presente i res, va vindre a ma casa. Me diu, esta ni parle, crec que no va arribar ni a parlar amb ta mare, no? No. Va tardar, en 2 hores li vaig contestar i vaig dir, anem al Dakar. Conta'm. I es plantareu allí bueno, eixireu en desembre i es plantareu en gener ja en Aràbia Saudita per tal de preparar tot el Dakar. Sí, correguem una carrera junts per preparar el Dakar. Ell se tenia que posar les piles perquè la navegació del Dakar és un poc concreta, no? És un poc exclusiva el que correguem allí, que se correguem en regularitat. I bueno, farem un parell de proves així en Espanya i ens posarem les piles, jo li vaig dir algunes coses, li vaig presentar gent, ell quan tenia alguna duda sempre tenia un telèfon aquí a tocar per ensenyar-li com funcionava tot el món de la regularitat. La veritat que ell també ha posat molt de la seva part per posar-se les piles. Jo t'hi vaig dir una cosa, jo com a espectador, jo he seguit a través de les xarxes socials durant tot el Dakar i jo he vist, l'aplicats que he estat és 2, no? Però Luis estava molt posat en el seu paper, la seva funció, Jo a mi sí que va ser un poc més impactant el plegar allí el poder agarrar el ritme de carrera, perquè és el que estàvem comentant, hem entrenat així, però les velocitats no tenen absolutament res que veure, entonces els primers dies, si tenia que estar aplicat, no tenia que estar molt més aplicat de lo que jo pensava, entonces va costar un poquet. Després ja podríem dir, ens relajem un poquet més, no, el Dakar t'obliga a estar sempre molt aplicat. Tots els dies és una carrera nova, en la que tens que superar. Claro, també arribarem i tinguérem problemes, van caure els 2 mals, estiguérem en calentura, tinguérem que passar per l'hospitality, ens tinguérem que medicar, ens podrem recuperar a temps,
Perquè, clar, tenim 5 dies d'instal·lació per preparar-ho tot i per sort van caure mals en estos 5 dies d'instal·lació. Entonces ya cuando arrancaré la carrera pues ya estarem en plena recuperació i a més és que no n'hi ha altra, o sea, n'hi ha que estar a tope, és una carrera que se corre una vegada a l'any, n'hi ha que estar a tope i aquestes 3 setmanes que hem estat fora de casa, no? A ell li costa un poquet el que ell està dient, claro, així en Espanya tu imagina que les regularitats se corren en velocitats màximes de 30 km per hora de regularitat, claro, allí botes i té regularitats de 80, 90, hasta 115 km per hora. No li donava temps a llegir el roadbook, quan venia a cantar Montperill, pum pum, ja l'havien passat, i diria, que no arriba. Era completament impossible, i inclús hasta quan fallàvem i teníem que recuperar, a plegar, ficar-nos a 130 km per hora, de dir, jo alguna volta apretava el freno, i jo sóc el copilot. Jo el veia. Apretava el freno i dia, ostres, com anem, Feia força, no? Després ho disfrutàvem, perquè n'hi ha dies que jo per la meitat del rally ja li dia, Dani, tira, que... Després els últims dies li feia, frena, que jo vull que acabar, frena, que això tenia que acabar-ho. Però sí, va ser... Els primers dies va costar un poc adaptar-se, també sabíem que podíem caure mals, que anàvem a passar-ho mal, que entonces també tens que anar en eixa mentalitat, que tens que tindre molt clar que alguns dies vas a passar-ho mal. Heu fet meta, els dos junts, en esta edició 2024 del Dakar. En algun moment de la prova, Dani i Luis, pensàreu que lo d'arribar al final estava complicat? Sí, cada dia. Cada dia, però jo sí que vaig tindre un dia que, a part d'estos primers dies d'adaptació que te costava un poc més, o inclús hasta els dies que van tindre un poc de calentura, sí que va haver un dia que jo vaig estar prou fotut, un dia que em vaig fer mal en el coll, i aquest dia ja vaig eixir de matí i li vaig dir, Dani, me fa mal el coll, però vaig dir, bueno, anem a tirar, estem en el Dakar, i en el quilòmetre 6 ja era irresistible, i me vaig ficar el collarí, vaig fer l'etapa en el collarí posat, i després Dani me va dir, fica't el collarí, i li vaig dir, no, si ja fa hores que el porten el collarí. I aquest dia va ser dur, però així i tot, vaig dir, per un mal de coll no mos para. Dic que sí. I aquest dia trobarem ballines en el recorregut, trobarem barcos, dia jo no veia trobarem de tot. Ell estava molt mal i jo me vaig tenir que reinventar i les pedres que dibuixaven el recorregut, pues anava a dir, mira, Luis, un barco, mira, Luis, una ballena, no? Per intentar fer-lo riure, perquè és que jo el vaig veure mal, jo també vaig patir prou aquesta etapa, i bueno, se va reposar perquè al final ell venia molt... Luis és una persona que té el cap molt centrat, tant en la faena com en els amics. Jo, pel poc de temps que el conec, tinc admiració, de veres, ell ho sap, per lo jove que és, està molt centrat. El Coete s'ha portat ben guany, però Luis més encara. Luis s'ha posat ahí la seva part. A més, ha sigut increïble, jo crec que en les xarxes socials s'ha pogut viure la connexió que hem aconseguit tindre Luis i jo, que ho hem passat fenomenal. Jo crec que la gent ho disfruta molt, tu que mos has seguit jo des de casa. Jo casa. veia i dic, mira que s'ho estan passant bé estos dos, Molta gent dia, joder, què bé esteu passant-se-ho, És que vos ve que en Instagram, vos ve que Facebook, què bé esteu passant-se-ho millor dia. Jo sé que he de dir que algun dia ho heu passat malament, no s'ha notat. A través de les xarxes socials no s'ha notat que ho heu passat malament. Això mateix me comentava molta gent, que dient, esteu passant-se com en el copi de lujo, no? En el teu piloto de lujo, perquè esteu passant-se molt bé. Jo dia, sí, el meu piloto de lujo. I en les redes socials estem passant-nos molt bé, però... Per l'aire, no? Al final, enguany també hem tingut que portar nosaltres les redes socials, des d'allí, hem sigut nosaltres els que ho han fet. Jo crec que aquest canvi també li agrada molt a la gent, no? El que han sigut nosaltres és que hem anat gravant-nos i publicant. Perquè dia a dia aneu passant les jornades, no es perdíem detall. Aquesta és la idea. Intentàvem també que nosaltres, jo per exemple sempre he vist el Dakar des de casa, fins este any, i sempre veia algun pilot o algun equip que ensenyaven el que era el Dakar des de dins. I això és molt interessant a la gent que mos agrada. És com aquestes imatges que estem veient el Dakar des de dins. Què menjau, per exemple? Què desdeixonava Luis? Mira, això que estem veient esteu mirant, això és el comedor. Entonces, claro, vam dir, anem a ensenyar el Dakar des de dins, que la gent vega realment el que fem, perquè en altres equips, estructures molt més grans, veus el cotxe, els patrocinadors i poc més. Nosaltres
algo que ha fet que la gent s'enganxara molt era això, que mos veus ahir i mos ho passàvem molt bé. Vos hem vist menjar, vos hem vist pràcticament en els moments près d'anar a dormir, perquè hi ha un campament sobre catifes tingueu que dormir també, vull dir, ho hem vist tot des de dins, i això a la gent és el que està comentant Luis, no? Que al final, i el que estàs dient tu, Dani, que la gent enganxa això, la gent vol veure que sou persones normals i mortals, com tots. Y estem fent algo increíble, como es competir en el Dakar Rally, que es el somni de muchas personas estar allí. Entonces yo creo que veo esos vídeos que son tan sencillos, vídeos que grabamos nosotros, claro, vídeos... La medalla que heu dut, la medalla, no? Sí, la portem Sí, la porteu ahí, medalla... no? Anem a ensenyar a les càmeres també, perquè clar, que vingueu així i que no ensenyeu les medalles de finisher del Dakar 2024 no té perdó, és un pecat. Claro, així tenim les nostres medalles, cada un tenim la seua, això és el que ens donen com a prèmit per haver arribat a meta. Té el seu pes, O sea, anava a dir jo, puc donar fe de que pesen aquestes medalles, A més, dins del món del motor, pues, bueno, aquestes medalles del Dakar que se fan a mà, tenen en YouTube n'hi ha un vídeo de com se fabriquen aquestes medalles i els trofeus, els monolitos del Dakar, tenen molt de valor dins del món del motor, no? I de veres que tot el món tampoc pot tindre una medalla de ser en casa. En Wallapop no n'hi ha. No les venen, aquestes no les venen. Aquestes no les venen en Wallapop. Tu ja en tens 4, Dani. En tenim 4 en casa. La de Luis és la primera. Què vas a fer en ella? On la vas a col·locar, Luis? Pues esta està on tenim els poquets trofeus que tenim en casa, però només vaig a plegar a casa, en seguida mon pare em va dir la medalla... Ahí, Sí, la medalla tenia que anar ahí. La família què t'ha dit quan t'arribaràs a casa? La família estaven contents, patirem molt, però bueno, també és que sempre hem estat molt locals a este món, entonces saben que no simplement plega un fill i te diu me'n vaig al Dakar i ja està, i els teus pares no saben el que és, en casa saben el que és el Dakar, també pateixen perquè saben els perills que porta a córrer un Dakar. Jo en un d'aquests vídeos que fèieu en les xarxes socials, hi ha un en el que Dani dia que parlava amb la Dani, la mare de Luis, i deia, tranquil·la, que te la vaig a portar conforme me l'enduc. Va tornar d'Aràbia conforme l'han dut. En la medalla. I en la medalla. I en la medalla. És el compromís que vaig agarrar jo amb sa mare. Sí, senyor. L'any passat en Sònia, sa mare també me va fer ahí un costadet i me va dir, per favor, torna-me la sencera. I ja li va dir, no us preocupe que li portaré a Sònia sencera i en la medalla. I enguany en Luis pues, també ho hem aconseguit i bueno, quan vaig arribar a l'aeroport sa mare m'ha abraçat, supercontenta. Dani, moltes gràcies, Dani, per com ens has fet viure. Bueno, mira, m'estic aborronant. Jo crec que és el més emotiu, no? El veure també que a part de complir jo el meu somni i que totes les persones amb diabetes d'Espanya, del món, no? Tota la meva comunitat també estiguen, no? Veure com Luis també complís el seu somni i la seva família, això és brutal, Les fotos, Luis, les tindràs també per la història, Les fotos són per a la història. I a més és que això, és que ha sigut la persona que m'ha donat a mi l'oportunitat de viure el somni, perquè és que realment, per a tots els que estem involucrats en el món del motor, és el somni. Si anem a buscar el nivell més alt, que és la Fórmula 1, els pilotos de la Fórmula 1 volen córrer el Dakar. És que no és... Se l'ha xuat Dani a l'emportar-se a Luis a Aràbia Saudita a fer el Dakar? No. A priori, Dani podia dir, me l'haig de xuar, llavors què passa? Igual la pleguem, igual que no la pleguem. Aneu convençuts de que... No, anàvem convençuts de que el Dakar es podia acabar. No era una cosa que dies... Anàvem convençuts però perquè la faena estava molt ben feta en casa i més des de la part de Dani, perquè el cotxe venia molt ben preparat. Tots els que saben un poc de cotxes, tu veus un cotxe i dius, este no acaba. I el cotxe anava ben preparat. Entonces, clar, si la faena està feta, tu estàs convençut. Pot aplegar la mala sort. Comentava Dani abans d'entrar que el glucoete era l'enveja de tot el món de... Sí, és del Vivac, allí on estàvem nosaltres, l'equip Pedregà, al·lucinant, perquè clar, cada dia ells estaven desmuntant cotxes allí sencers, els que estaven als nostres costats, veies un motor, un canvi, no sé què, tal, i nosaltres arribàvem, una netejadeta, una bufaeta, revisió, olis, filtros, tal, està tot correcte, els tornillos, jo sé quins tornillos tinc que anar a buscar a veure si s'ha d'afluixar, si no, pegava una passadeta, i ja estava. I ja molt bé per ahir passejant, i ja teniu el cotxe a punt? Sí, ja tenia el cotxe a punt. Claro, això és brutal, és un treball que se fa en casa. Si el treball ve fet des de casa, és factible acabar un Dakar, perquè jo sí que sé la faena que s'havia fet en casa en el cotxe, a més, l'últim mes vam estar, Dani va fer els 7 dies de la setmana preparant el cotxe, jo anava algun rato a veure-lo,
i veus la feina que se fa en el cotxe i dius, vale, este cotxe va preparat per a fer el Dakar. Després hi ha altres cotxes que tot es pot trencar, però Com en l'etapa 10. la feina està feta, després pot passar el que va passar en l'etapa 10. I això va ser el meu dia que jo pensava que no més arribàvem a la complicat? meta. Sí, i aquest dia va ser que jo vaig pensar que no aconseguim arribar a la meta. Luis també se'm va vindre un poquet avall, perquè, claro, canviar un càmbit d'un cotxe d'aquest estil porta una llonganissa aixina d'un metro, 1,20 m, està en xarxes també, és enorme, pesa molt. Canviar això allí en terra és complicat i n'hi ha que tenir el recàmbit. Claro, nosaltres quan eixim, allí se paga per quilos tot i portar tant de recàmbit és complicat, perquè claro, si agarres el diferencial del delantero, vale, i si es trenca el trasero, tens que agarrar un delantero o un trasero, vale, i si es trenca el motor, tens que portar un motor diferent, va sumant i és impossible. Entonces al final, pues jo preferís que eixir el cotxe ben preparat i esperant que no trencar res, no? Entonces trencarem el canvi en l'etapa de agua a 20 kilòmetres del final. Es posa a fer un ruido enorme, claro, nosaltres anàvem en el casco, no sentíem res, però quan li clavàvem la tercera allò es multiplicava per 10, uah, feia un ruido de por. Aconseguirem així, aconseguirem acabar en segon i quarta, aconseguirem arribar a la meta i jo sabia que allí n'hi ha un canvi, no? És com quan vas a la guerra, i el primer que fas és mirar al teu alrededor on estan els tanques bons, els roïns, les trinxeres, i jo sabia que n'hi ha un canvi, és el primer que faig. Investigar tot el camió d'assistència i a veure quines armes tenim allí per poder luchar a la guerra que anem a atacar, no? Això també és un poquet ja de veterania. Jo sabia que n'hi havia un canvi i ja per el camí ja vaig fer diverses cridades, no era exactament del nostre cotxe, però jo estava quasi convençut que mos valdria, no? Que podria servir. Va fer un parell de cridades, me van confirmar que sí, que mos servia, i ja va ser negociar en l'equip el tema econòmic per aconseguir els diners per poder-lo pagar, perquè allí és tot molt car. Entonces arribarem allí, negociarem, ells estaven disposats a deixar-me-lo, me'l van financiar, el van poder pagar en 2 o 3 quotes, és de veres, això és de veres, és aixina, i arribarem a un acord i podrem canviar. Estiguem treballant tota la nit, fins a les 5:30 del matí, jo allí, jo me despertava, anava a pegar una mirada, ostres, ja està quasi va, tal, fins que el vam sentir en marxa, ja poguem descansar una hora, perquè, bueno, anarem a les 6:30 del matí, arrencarem a per l'etapa 11, que estàvem molt propers ja. I això va ser la que jo vaig Jo quan va passar lo del canvi, cada un, que és el que estava comentant Dani, pues enseguida anava pensant, ahir n'hi ha un canvi. Jo no m'havia percatat en ningú moment de que n'hi ha un canvi dalt del camió, però clar, és que cada un fa molt les seves funcions en el Dakar. Dani estava molt pendent del cotxe i jo tenia que estar pendent pues, de tot el tema de la navegació i tal. Entonces, i de la insulina de Dani. I de la insulina de Dani. Correcte, correcte. Això és molt important. Entonces, a part de lo de la insulina de Dani, jo ja vaig començar a pensar, vale, vaig dir, pues, no tenim la tercera, anem a intentar veure pues, com podem aplegar a acabar el Dakar. Entonces jo pensava en els quilòmetres que ens quedaven per acabar, perquè era l'etapa 10, i Dani me deia, no, olvida't dels quilòmetres, que el canvi te'l tenia que dir. I Dani me va dir, jo crec que n'hi ha un canvi en el camió. I va ser així. Cada un va intentar veure quina era la forma de poder aplegar. I bueno... Al final és que en el Dakar, que no passen coses és molt difícil. Tenen que passar coses per poder contar, per poder narrar la nostra història, la nostra aventura, i a més, no n'hi ha, sense una lluita, no n'hi ha un final feliç, saps? N'hi ha que treballar per poder aconseguir els objectius, i això és el que hem fet, hem treballat dur, hem fet un bon binomi els dos, hem fet una bona aposta, tant jo crec que jo en ell i ell en mi, i al final el resultat està ahí. La pregunta que has deixat votant, perquè estan en realització els nostres companys Marta i Quique, dient-nos que estem ja fregant el temps. Se m'ha quedat supercurta esta entrevista, que més que una entrevista és una conversa entre els tres així. Heu fet un gran binomi entre els dos. Va continuar aquest gran binomi en altres, jo què sé, una altra edició del Dakar o en altres reptes que se n'ha plantejat? Jo primer podria dir que va començar en un binomi que és molt difícil, perquè passen moltes coses en el Dakar, és prou difícil, però ara ja passa a ser més una amistat. Entonces, binomi, per a seguir corregant el Dakar, a mi ara em veu un poc difícil per els temes professionals i tal. Dani igual... Perquè el Luis no es dedica exclusivament a... No. Jo me dedique al sector del moble, tinc tendes de mobles, que són mobles Luis Serra, i una fàbrica de colxons que és Colxon Elite. Doncs, clar, jo no me puc deixar la meva feina tots els anys per anar al Dakar, ojalà poguera ser així.
Binomi, anem a seguir fent coses junts. Segur. Ja estem fent-les. Teniu alguna en ment, així per deixar-los als telespectadors un poc? Ell se'n va ara, el dia 1, a córrer la Banda Ride. Jo me'n vaig a córrer a Marruecos. Estic celós, reconec que estic celós. En 2 setmanes estem... Escolta, Dani, no t'ha convidat? No m'ha convidat, jo estic dient, jo te porto el cotxe, jo vaig a ajudar-te, jo, si necessites, jo estic allí. És que allí no mos deixen tindre equip I d'assistència. estic celós perquè se'n va el seu pare. És clar, ahí mana el jefe. Entonces yo corre que en 2 semanas, però Dani està ja començant a muntar un equip que s'estan preparant altres cotxes per a seguir corrent. Estem preparant diversos pandes per córrer un campionat que se corre així en Espanya, molt xulo, el qual podrà accedir qualsevol i en molt poca inversió pots tindre el cotxe o no. Si no tens el cotxe, pues, te podrem alquilar el cotxe perquè pugues participar en qualsevol prova d'estes. I tenim moltes coses en el cap. Al final són 6 anys de Dakar i 5 anys que estigueren per preparar el primer Dakar, per aconseguir, per intentar el repte d'estar allí la primera persona amb diabetes en participar en el Rally Dakar. Perquè tu el primer finisher no feres hasta el tercer Dakar en moto. Tingueren que aprendre de la pròpia carrera. Entonces, estos quasi 11 anys m'he deixat de fer moltes coses. No vull dir que no vaig a córrer en guanyar el Dakar, Si la cosa és un poc més fluida, el correrem. Els patrocinadors els teniu? Els patrocinadors estan, alguno... Vos fa falta alguno? Perquè ara és el moment, ahí tenim una càmera cada un. Sí, enguany hi ha algun patrocinador que ja porta molts anys amb nosaltres, estan molt agraïts, però al final tot això són convenis, no? Són convenis que se fan per un any, per 5 anys. I n'hi ha alguno que enguany ja vens, perquè porto 5 anys ja amb nosaltres, 5 anys, super agraït. Entonces pues necessitem gent que apoye este gran projecte per a poder conseguir este tipus de reptes, no? Al final som un projecte social, estem demostrant que amb diabetes podem arribar molt lluny, nosaltres també donem el nostre aport a la diabetes assistint a eventos, ara tenim el Diabetes Experience Day, que enguany se fa a Madrid, estarem allí tot el fin de setmana, divendres i dissabte, donant suport i parlant de la gent, i en fi, jo crec que això és magnífic, és magnífic. Té que seguir. Dani Albero y Luis Serra, que ha sido un plaer, este raté de tele que han fet así en Superdeportes, todo menos fútbol, Dani, ¿T'has fijat, no? Así no se parla de fútbol. Que encantadíssim, moltíssimes gràcies. Que esperem que ens aneu contant aquests nous reptes que aneu a dur a terme com a binomi, que aneu venint així de tant en tant. Sí, anirem informant-te per a que tu puguis també anar contant-ho i que la gent sàpiga què és el que anem a fer. Jo te prometo una cosa, Dani, prometo una cosa, i ho prometo als telespectadors, promet que no me tornaré a equivocar en la procedència de Daniel Albero, Carcaixent. No sé per què m'he citat el Cira al principi, Carcaixent i Corbera. Des del Cira mos juntaren. Correcte, mira, entre Carcaixent i Corbera està el Cira. Des del Cira mos juntaren. Un plaer, Molt de gust. Igualment. Encantadíssim de l'aventura que heu viscut. Jo crec que he gaudit més que vosaltres estant allí, des de fora. Vine a mi al Dakar. Perquè no m'has convidat, com Lluís a tu en el Marroc. Tens que posar a tir, tens que insinuar-te. Cavallers, moltes gràcies. Moltes gràcies. Parlem, ja m'aneu contant els nous reptes. Correcte. Un parell de figures, Daniel Albero i Luis Serra, de Carcaixent, de Corbera, són membres del team, un diabètico en el Dakar, Daniel el pilot, Luis el copilot, uns artistes que hem tingut avui així a Superdeportes, todo menos fútbol. Nosaltres canviem de registre i anem ara amb la secció d'esport femení. Espai patrocinat per Teica. És la secció dedicada a l'esport femení i en aquesta ocasió aplega de la mà de la pilota valenciana. Entrem ja en la recta final d'este Superdeportes de divendres, Superdeportes todo menos fútbol. Aureli López, què tal, com estàs, cavaller? Pues feliç, i sempre que puc portar a una dona a pilotar-hi, una miqueta més feliç. Anna Puertes de Beniparrell és un exemple de la voluntat. La tinc des de joveneta, li ho comentava fa un momentet a banda, la tinc des de jovenigua, en fotografies importants ja internacionals, ja des de molt jovenigua. Anna, conta-mos coses, vinga, va. Jo molt contenta d'estar així, de que m'heu convidat i bueno, jo sempre molt contenta de parlar de pilota. Estem parlant d'una de les millors pilotaris del circuit a dia d'avui. De moment el que tu dius, 10 possibles de 10. Així que 5 partides a 2 punts, 10 punts.
De moment sí, de moment contentes pel resultat, però de totes formes, ara en semifinals comencem tot des de zero i pot passar qualsevol cosa, així que jo de moment... Però este diumenge això amb Bellreguard igual se decideix, sí o no? Sí, és el millor de 3 partides. Un poc més tranquil·la, no? Perquè no és una partida que és decisiu, que te pot deixar mala partida o el que siga, però de totes formes contra un trio molt potent. Però Anna, l'any ha començat fantàsticament, 2024. Sí, la veritat que sí. També és veritat que el 2023 va ser un any molt bo. Crec que el 2024 continua en aquesta bona ratxa i jo espero que continuï. Jo sempre dic, de moment, molt contenta. Disputar 2 finals importants en 2023, la individual i el trofeu de mestresses, són imatges del qual estem veient, i ja s'arrenca la nova lliga, la Lliga Pro 1 de Raspai, estant ahí, entre les millors i ahí dalt. Sí, l'any passat vaig jugar la final individual. La veritat és que molt contenta perquè feia ja uns anys que no arribava i va ser una final molt... Bueno, m'hagués agradat guanyar, i que hagués sigut un poc més disputat, però la veritat és que jo ja estava contenta d'arribar. El trofeu mestresses també molt contenta per la final, me vaig trobar molt a gust i ara continuen aquestes bones sensacions en este campionat. L'any passat vaig quedar subcampiona també en una gran final i jo espero repetir almenys jugar la final. Ja que estan en les finals, Jo pensava a ella elaborar semifinals i finals, jo crec que sempre, però la modèstia també és important. Jo volia dir-li, i me pareix important a Anna, que havien dit, jo vaig escriure fa molts anys en un llibret de pilota, el primer, que Genovés bressol de la pilota valenciana i tal. Jo no sé si Genovés avui tindrà que convertir en Beniparrell això de ser bressol de la pilota, perquè en Beniparrell n'hi ha una flora, a banda de ser un club, ho acabem de comentar, que Carlos Costa i la gent que està en el club, aficionats i professionals, a Galotxa, a Raspall, a escala i corda, a xoc de carrer, siga la que siga, a Galotxa sobretot. Però que en Beniparrell ara mateixa, per a esta setmana, demà i després demà, tenen 10 partides de pilota al club, Raspall Trios, Galotxa, jo crec que és un exemple. N'hi ha altres clubs, no anem a fer de menys a ningú, però està clar que Beniparrell avui podria compartir en Genovés això de ser bressol de la pilota valenciana. Crec que és un gran orgull, Anna. Sí, molt orgullós. Sí que és veritat que Beniparrell, per exemple, sí que comença més en la Galotxa, en els xics, i la veritat és que ha anat evolucionant des que entrarem les xiques a jugar al Raspall. Els xics s'han aficionat també al Raspall, estan jugant i tenim un munt d'equips. Totes les setmanes tenim moltes partides a Beniparrell. Partides i noms de relleu. Nacho, de Beniparrell. Hilari de Beniparrell. Noelia, la seva germana, de Beniparrell. Anna, de Beniparrell. Carlos Costa, que juga molt bé a pilota, grandot, i a més, ànima, jo crec que és ànima de la faena del club de Beniparrell. Carlos Costa ha jugat, l'he vist competir, i sempre és possible que no siga un guanyador, però guanyar-li és molt difícil, perquè és batallador, és dur de jugar en ell, sobretot a frontó. En frontó valencià s'ha de fer molt ben defès. En conjunt, Beniparrell és un bon exemple de professionals i aficionats, el que hauria de ser més genèric. Jo volia comentar, en Anna, que és important, que este diumenge ella mos ha aclarit que va a la millor de 3 partides per plegar a la final. Millor que anar i tornar, el que tu dius, més opcions. Però el trio d'Irene, que tu dius que és fort, jo pense que Irene sí que té una treta important que en Raspall pinta, tu també la tens, i ahí estarà un poc com estan les companyeres. Jo he vist companyeres que han tingut partides poc afortunades, que sense voler la pilota se'n va a l'escala, que sense voler li peguen i es dobla la mà i se'n va darrere, i aquestes coses que en Raspall passen. Però el teu trio té molta regularitat, i això crec que aquesta regularitat pot fer que el saldo positiu de les 3 partides te dugui a la final. Jo preguntaria, tindríem una final d'aixes tradicionals contra Victòria i Isabel, trio parella? Possible? Sí que és. Possible és. Sí que és veritat que és en un equip en el que no juga de normal, aleshores al començar no sabíem molt bé com s'anaven a acoplar, però la veritat és que molt contenta, crec que confien molt en mi i això també me dona a mi un plus per a jugar les partides. I les semifinals contra el trio d'Irene molt fort. La premissa és la partida de la Lliga, que encara que van guanyar 25-15 va ser molt disputada i elles només han guanyat 2 partides, però sí que és veritat que en totes les partides han arribat a 15 o a 20 i és un trio molt fort, encara que van quartes, crec que és un trio a tindre molt en compte. Sí. I respecte d'arribar a la final en Victòria,
sí que és veritat que la final, diguem, que sempre s'ha fet ha sigut Beniparrell i Bicorb, no? No ha sigut tant Anna i Victòria. Aleshores, sí que m'agradaria arribar a la final, però el contra, la veritat és que l'altra semifinal també va ser molt lluitada. Un trio contra una parella, un trio si està molt bé en un trinquet tan gran, per exemple, com en Pelayo, que es juga a la segona semifinal. Sí, la parella té que patir. Crec que tindrà que tirar molt del carro, tant Isabel com Victòria, si volen guanyar al trio. De totes maneres, l'espectacle femení he sigut feliç com tu, sobretot, de veure, llevar la corda pel raspall i omplir quasi l'escala de gent. Pareixia, en l'inici de la pujada de les dones, encara que tu has vist en alguna publicació que estem treballant el tema de les dones fa més anys des que pareix. Alguns creuen que acabeu d'arribar ara i estan jugant a pilota a les dones fa més de 20 anys, a pilota, però molt bé, a més. El tema està que aquesta progressió mos ha dut cares noves a carreres i a trinquets, inclús a frontons, perquè al frontó també li pegueu bé. Tinguérem així en primera la més veterana, Ana Belém, del poble del nostre amic, Ana Belém Xiner, que jo crec que també és una dona pilotari exemplar de tota la vida, avui també treballa en la federació i prepara gent, i jo crec que aquesta entrada de les dones està aconseguint una revolució, un canvi d'eixes mentalitats masclistes antigues, de que ixe juga menys que la meva germana, aquelles definicions empobridores, allò no feia ric a ningú, però sí que és de veres que la demostració clara és que en Baqueta i en Raspall la gent, jo l'he vist alçar-se i aplaudir a les xiques en un trinquet, i això no era d'esperar. Tu com ho veus, això, Anna? Bueno, jo duc 16 anys jugant a pilota i he vist tant el començament com... 16 anys? 16 anys, sí. Entens? Quasi anava de bolquereig. Quasi 25. Clar, vull dir, tota la vida. Tota la vida. Jo tota la vida he jugat a pilota, sempre he tingut la pilota en la família. Així que jo crec que, més que triar jo la pilota m'ha triat a mi, un poc. I he vist tant el principi com el que estem vivint ara. Uns principis complicats, perquè jo he sentit comentaris masclistes, despectius, i visc ara tot el que estem vivint i la veritat és que el canvi és abrumador. Tu saps que en pilota se diu que els pecats de la gola Nostra Senyora es perdona, i no seguirem en el refrán. Però des de dins ho veu quan esteu en una partida i mires cap a l'escala, per exemple, o cap a dalt, i dius, ostres, és que han vingut a veure'm jugar a nosaltres, Sí, jo ho noto molt més, perquè sempre he estat en totes les etapes, no? I feia temps ja que no jugàvem en Pelayo, i la veritat és que les dues finals que s'han fet allí, que per sort he pogut jugar-les, el trinquet estava ple, jo feia molt de temps que no veia un trinquet tan ple, no sé si serà perquè el Pelayo és un trinquet mític, o perquè també està a mitja distància de molta gent, però el trinquet estava ple, i jugar unes finals tan emocionants i jo ser partícip d'això, la veritat és que molt contenta. Feia molt de temps que la gent no disfrutava tant en unes partides femenines. Tu siguis disfrutant, no? Jo sí, si no disfrutara jo ja m'ho agradaria fa temps. Bueno, informem un poquetet als nostres telespectadors, com sempre, perdona un segon. Anem a veure, avui divendres tenim de la Lliga 2 a escala i corda sueca, en genovès la Lliga 2, però a Raspall semifinal de Tornaia, en Piles de la Lliga 1 a Raspall i en Vilareal de la Lliga 1 a escala i corda. En Vilamarxant ha tornat de la Vega Lluís, que ha tingut una lesió fotudeta que l'ha apartat de la Lliga, han tingut que fer un recanvi, però ha superat la lesió i apareix avui mateixa, no sé com haurà estat, en Vilamarxant. També Diego de Onda, hem de dir que està seleccionat pel tema del talento joven. Diego de Onda, que va ser declarat millor pilotari del Mundial d'Alzira, millor sub-21 de totes les seleccions i millor deportista de Castelló de la Plana, que això és molt, o sigui que enhorabona. Demà dissabte Pelayo mos ofereix una partida per a mi superapassionant per la qualitat. Francesc Hilari i Carlos, Hilari de Beniparrell, contra Pere Roc, Pere i Santi. Francesc Hilari i Carlos tenen 7 punts i Pere Roc, Pere i Santi 9. Puntuar a favor o en contra pot ser entrar en semifinals o quedar-se fora. Mira si la partida és important, si puc estaré demà allí. I en Pedreguer tenim Alejandro de Montserrat i Javi Campos contra Diego de Onda i Álvaro Mañas. En Bellreguard, la semifinal de tornar de la Lliga 2 de Raspall, Joan, Gavi i Javier, que quedaren en la ANA 15/25 a favor de Boronat i Eivissa. Veurem la tornada que decideix. En la Llosa de Ranes de la primera lliga, una altra volta Montaner i Tonet quart contra el trio que teòricament
ja no té res que fer. Però els pilotaris ens han sorprès que tenen molt d'amor propi. I els que ja estan fora de la possibilitat de semifinals voldran deixar, si poden, que han guanyat. I segur que juguen a deixar-se tot el trio. En acabant tenim ja totes les partides del 26 autonòmic d'escala i corda, de la Copa d'hivern de Galotxa, dels circuits sub-18 i sub-23, els 42 jocs deportius escolars, el 4,5 de frontó individual més el 17 trofeu Sant Pere del Puig de Santa Maria, la 40 lliga llargues i la 32 a Palma, per si algú vol triar a on anar. El diumenge la Pobla de Vallbona ens ofereix un lux. Julio Palau, Jesús i Álvaro Jimeno, Julio Palau substitueix precisament a De la Vega en la Lliga, contra Marc i Javi. També és molt important el resultat, sobretot per a Marc i Javi, que podrien entrar o no si guanyen o perden. En Murla, partit d'espectacle total. Un altre de Beniparrell, Giner i Nacho, contra Salva Palau, Salva i Héctor, un trio que també s'ha renovat per un tema de la lesió, com saps. I Burriana, Mario i Muedra contra Pablo de Borriol i Víctor Bueno. Bellreguard, les xicones. Tenim primera semifinal, Anna, Júlia i Joana contra Irene, Anabel i Mireia. Això serà a les 17 hores, tinc que sí. I a les 6:30, segona semifinal, Victòria i Isabel contra Èrica, Míriam i Fanny. Si m'enganye? Les hores estan al revés. Bueno, pues és Però igual. bueno, anirem a les 5 i le veurem les dues. Si vos han ficat les segons és perquè sou les vedets. Estem les segons. Qui sempre l'última, Sí. la vedet. Quina és la partida ara? Tota la vida, així. I en acabant tenim que ens acaben de comunicar l'inici del 41 autonòmic de Raspall, trofeu Diputació de València, en una altíssima participació de jugadors. Així que jo crec que estem d'enhorabona en la pilota. Completa l'agenda Aureli sempre, Anna? Sí, la veritat és que si tractem vau veure d'informar pilota... per damunt. És que és difícil, per sort. Jo crec que és una alegria, però quan es comences a replegar partides n'hi ha un toll de partides. Jo crec que no hi ha cap deport que tinga tanta activitat divendres, dissabte, diumenge i ara inclús dilluns. Podries estar veig en pilota tot el dia, Claro. Sí, de cada setmana. I dilluns que sí, Xeraco i la Pobla, i dimarts que sí, Oliva, i dimecres que sí, Guadassuar. El dijous normalment se juga alguna partideta en Pelayo, de la gent joveneta, o en el trinquer de la Universitat Politècnica, que és preciós també i que també el coneixen. sí. Vull dir que en conjunt la pilota està molt activa i el que deia Anna, sense llevar-li modèstia, la realitat és que des de la incorporació més en sèrio del món femení a la pilota hem guanyat cares noves, hem guanyat assistència a les partides, n'hi ha més gent i jo crec que en tots els sentits la dona en la pilota ens pot fer canviar. El que diem això d'un deport de cavallers jo sempre afixc i cada dia de més dones. Així crec Jo que tinc una per a Anna, ara que estàs comentant això, Aureli, la Lliga comença fantàstica per a vosaltres. En l'individual i en tots els respectes a Victòria, que està per així també, i a la resta de les pilotaris, te veus enguany com és un bon any per aconseguir el títol? Bueno, jo tots els anys dic el mateix, no? Sempre me'l prepare molt i sempre vaig a per eix individual. Sí que és veritat que cada volta el nivell és major, però enguany me'l prepararé inclús més que l'any anterior, ja estic en mentalitat d'això, és en maig-juny, així que uns mesos per a preparar-se, perquè és un campionat molt dur, en molta exigència física, i si no estàs preparada no pots lluitar contra grans jugadors, així que... N'hi ha un grapat, Avui ne veig, li comentava lo de Aida, que passa molta pilota, no té a lo millor una atleta poderosa. Irene sí que la té, Anna la té, Victòria la té. Tampoc massa poderosa. Victòria no crec que el més important sigui el traure. El que té Victòria per mi de positiu és que la dreta i l'esquerra les defen molt bé les dos. I clar, al final se fa difícil fer-li un 15 d'ella. Però jo crec que la treta teua, també segons el trinquet, ho hem dit molt bé abans, si te toca un trinquet, per exemple, com la Pobla Pelayo, en llarg i en ample, són uns metros que a tu, per exemple, te poden favorir moltíssim, crec jo, perquè la violència de pilota de treta fa que el resto ho tinga que patir, i en un trinquet gran, per molta força que li poses, la pilota mentre s'aplega té que fer quasi 60 metres, són molts metres, Sí que és veritat que cada jugadora tenim unes característiques molt diferents i crec que per això les partides són tan emocionants, no? Perquè cada una tenim una cosa, diguem, personal, i crec que això enriqueix molt les partides. Aureli, ens diu Marta que tenim 2 minuts. Ves posant el rem a la cirera a Jo els 2 minuts l'entrevista. voldria dedicar-los a Anna. La tenim de convidar que ens diga un poquetet, a banda de
lo de després demà diumenge en Bellreguard, que ja és importantíssim, tu saps que salvar la primera no és broma. Quan se va a 3, guanyar la primera, el problema li l'has creat al trio contrari. Si te guanya, doncs te l'han creat a tu. Però jo crec sincerament que plegaràs a la final. Estic convençut perquè tens un trio, com tu has dit, que s'ha anat harmonitzant partida a partida i cada volta juga més compenetrat i més, no sé, més comprenent-se. A partir d'ahir, jo voldria que li prometeres a César que una volta que jugues la final i guanyem, tornem. I si fa falta, tornem el 2 o el trio, a veure què passa. Va. El trio pueden clavarlo así, fácilmente. Així que ahí Bueno, está, ahí la tira molt bé. Aureli la tira molt bé. Encantada de tornar. Ella ha dit una cosa que tu no has dit. Ella ha dit que creu que vas a arribar a la final. Anna Puertes, Anna de Beniparrell, creu que va plegar a la final? Jo vaig amb molta confiança. Jo me trobo molt bé físicament, mentalment i en les partides ja hem jugat contra tots els equips, els hem guanyat a tots, aleshores no és impossible. Jo me veig ja posada en la final, tinc que demostrar-ho el diumenge i tinc que demostrar-ho també en la segona semifinal, però la meva mentalitat és d'arribar a la final i de donar-ho totes les semifinals per a poder aconseguir-ho. La teva també, Aureli. El més tranquil·litzant és guanyar 2 seguides i no jugar la tercera. Exacte. Quan antes se guanya, millor. Exactament. Anna, que t'has compromès públicament davant dels telespectadors de la televisió a estar així una altra volta, repetir en cas de que es complisca la predicció d'Aureli. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Aureli, fantàstic. La setmana que ve més, i ja saps que les dones li donen lluentor. A més, no per ser dones, per ser pilotaris, que és lo important. Moltíssimes gràcies, cavaller. Anna, moltíssimes gràcies. A vosaltres per convidar-me. La pilota valenciana, avui en clau femenina. Nosaltres ho deixem així. La setmana que ve estava comentant Aureli, 8:30, puntual, a Levante Televisió. Superdeportes, todo menos fútbol. Adeu.